Per a mi és un plaer presentar-los a Rubén Trenzano, al director general de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme. Rubén és una persona d'ací, d'aquesta zona, i això, sens dubte, és un valor afegit i, ja vos ho dic jo, marca caràcter. Rubén Trenzano va néixer a l'ombra del Benicadell, en una vall regada pel riu Serpis, als peus del castell de Perputxent, i amb el record del tren xitxarra que recorria els pobles del comtat fins a arribar a la capital de la Safor. Per si encara no ho heu adivinat, Rubén Trenzano va néixer a l'Orxa. El responsable de la política lingüística del nostre país és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de València i mentre cursava el doctorat va començar a interessar-se per aprofundir en el camp de la didàctica de les llengües. Des de 2003 és tècnic lingüístic a la Universitat de València i en 2004 va ser nomenat cap de l'àrea de formació lingüística del Servei de Política Lingüística de la pròpia universitat, des d'on va introduir als centres d'autoaprenentatge l'autoformació en llengües estrangeres i el concepte de mediateca lingüística com a espai de permanent contacte amb les llengües. Ha col·laborat com a professor del màster en assessorament lingüístic i cultura literària de la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació de la Universitat de València, on impartia l'assignatura Ensenyament de llengües a persones adultes. I arribem al mes de juliol de 2015, en què és nomenat director general de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme. I és a partir d'aquest moment on s'ha dedicat a la tasca a la qual s'ha dedicat al 150% en cos i ànima, com solem dir, i jo crec que les 26 hores del dia. A més de la seva trajectòria professional, que acredita més creix el seu coneixement en les tasques de gestió lingüística, Rubén Trenzano és un home compromès i implicat amb el seu país i la seva llengua, que té la responsabilitat d'aplicar l'acció de govern en matèria de llengua i que s'ha fixat l'objectiu de rescabalar al valencià el lloc que mai no hauria d'haver perdut. És el moment d'escoltar-lo, de conèixer de primera mà les interioritats de la nova política lingüística del govern valencià. Rubén? Agraïdíssim, Verònica, de la presentació i de vindre ací al coll i retrobar-me amb el meu passat. Fa molts anys que visc a València, però bé, els llaços familiars a la comarca estan i bé, jo em vaig criar sí, a la ciutat d'Alcoi pel que fa acompanyament hospitalari, pel que fa a vindre a fer compres, pel que fa a veure allò que no trobàvem als pobles de 700 habitants. Per tant, estic molt agraït de poder estar avui ací, de tornar al coll ja com a representant del govern per tal d'explicar-vos allò que ara passaré. Sí que m'agradaria agrair-vos en nom de la Generalitat als organitzadors que esteu al darrere d'aquestes jornades que han tingut els seus més i menys al llarg d'aquests 21 anys, però bé, que han arribat ací. Jo he sigut usuari d'aquestes jornades quan encara es feien al cine, al teatre principal, em sembla que era, i bé, i agrair-vos doncs això, Universitat Politècnica, Acadèmia, la delegació de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Ajuntament, el Centre Ovidi Montllor i la coordinadora de l'Alcoià Comtat pel Valencià. La llei d'ús i ensenyament del valencià fou aprovada exactament fa 32 anys. Tanmateix, pels resultats assolits que la llei anunciava com a objectius irrenunciables, ben bé podríem afirmar que la norma bàsica en matèria lingüística entrà en vigor ahir mateix. He dit en diverses ocasions, des que soc director general de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme, que la llei d'ús l'acabem de traure del congelador i comença el període de desgel. És sabut per tothom que l'aspiració d'equiparar el valencià amb el castellà com a llengües
totes dues oficials al nostre territori, no ha passat de ser, al llarg d'aquestes 3 dècades, la legítima aspiració de la societat civil valenciana més proactiva en la restitució dels usos institucionals i socials del valencià, reiterada durant tots aquests anys i tanmateix frustrada cada dia. En aquestes 3 dècades, a més, la nostra societat ha canviat tant que la política lingüística que tímidament comença a implementar-se a mitjans dels 80 requereix amb urgència una actualització per a fer front a les demandes actuals. Els reptes del segle que inauguràrem fa 16 anys exigeixen unes respostes que no es poden donar amb la concepció i les idees que primaven fa escassament 30 anys, i menys encara amb les eines de què s'hi disposava. L'èxit de la política lingüística no pot dependre únicament de la correcta aplicació d'una norma legislativa i tanmateix és evident que en una situació de desigualtat l'actuació dels poders públics ha d'anar encaminada a atorgar una atenció especial a la llengua subordinada tant en les institucions com al si de la societat. Qualsevol persona entén i assumeix que calen polítiques discriminatòries a favor de la dona. D'igual manera, qualsevol persona hauria d'entendre i assumir que més enllà de l'opció política de cadascú, una política lingüística pública s'ha de fonamentar en la convivència equitativa i que per tal d'aconseguir-ho cal la protecció de la llengua subordinada històricament. En efecte, el valencià hauria d'assolir uns nivells d'ús habituals idèntics als que ocupa qualsevol llengua al seu territori propi. Però el ben cert és que l'aspiració de centenars de milers de ciutadans de viure plenament en valencià no ha sigut possible fins ara. Caldran aleshores accions de protecció extraordinàries a favor del valencià, que tinguen per finalitat l'equiparació efectiva amb l'altra llengua oficial, i això se li diu igualtat lingüística. Aquesta és la problemàtica amb què hem conviscut tots aquests anys, en el marc d'un context polític i social clarament contrari a l'assoliment d'aquesta equitat lingüística. Més aviat, qualsevol acció en l'àmbit de la política lingüística d'aquests darrers 20 anys deixava entreveure un afany contraplanificador dels poders públics del govern anterior. Provenim d'un període que alguns experts han anomenat de camí cap al lingüicidi real, de la glotofàgia, d'una contraplanificació política premeditada. Una problemàtica no resolta a hores d'ara, derivada d'una conjuntura política concreta i perversa en tot allò relacionat amb la gestió pública, caracteritzada sobretot per l'enfrontament i la falta de diàleg, que hauria de deixar enrere la nova política lingüística que ens aborda actualment i que cal implementar amb la participació activa de tots els agents socials, poders públics, societat civil i sector privat, i en tots els àmbits on es produeix comunicació, en l'educatiu, en el públic, el professional i el personal. La realitat social valenciana comença a mostrar-se diferent i els canvis en alguns comportaments, com els lingüístics, s'evidencien cada dia. Aquests canvis requereixen plantejar-nos altres reptes, més acords amb el context actual, ben diferent del de fa 30 anys. Els vells problemes conviuen amb necessitats que fins fa ben poc eren inèdits o simplement inexistents per a aquestes contrades. L'arribada de milers de ciutadans d'altres parts del món ens obliga a replantejar la política lingüística i ampliar-ne l'enfocament i a sumar estratègies que operen en àmbits inexplorats fins ara, almenys a casa nostra. El compromís del nou govern i, per tant, la nostra acció ha d'assegurar la convivència lingüística basada en l'equitat, en el compliment dels drets lingüístics que ens assisteixen a tots els ciutadans per igual. Però també ha de garantir l'acollida lingüística de les persones nouvingudes per a facilitar-los la integració social i la participació en la vida pública, per a propiciar l'exercici de la ciutadania en condicions d'igualtat respecte dels membres de la societat d'acollida que té per oficials dues llengües, una de les quals dotada d'especial protecció i respecte. En una societat tan diversa com la nostra, en què el perill de l'exclusió social està present en tants àmbits i nivells, cal insistir en la idea que la llengua és una eina molt potent de cohesió social i, més concretament, que el valencià pot actuar-hi com un element d'identitat inclusiva, que pot contribuir a superar la condició d'immigrant i afavorir-ne la incorporació plena a la vida ciutadana.
És evident, doncs, que cal un canvi de paradigma que redefinisca aquesta nova política lingüística, on no solament haurem de ser capaços de resoldre la desigualtat entre parlants de les dues llengües oficials, que n'hi ha i molta, començant per l'àmbit educatiu i acabant pel territorial, sinó també de posar en valor la diversitat lingüística que caracteritza la societat valenciana i que l'equipara a la resta de societats europees. De fet, aquesta diversitat ha obligat els poders públics europeus a assumir-la com un element d'enriquiment mutu i a entendre que les diferències lingüístiques i culturals, més que un entrebanc, representa l'oportunitat per a tots plegats d'aconseguir una Europa més cohesionada i més rica en patrimoni. Posar en valor totes les llengües ens obliga a treballar per la igualtat i això passa per preservar, recuperar i promocionar aquelles que compten amb menys possibilitats que les considerades majoritàries, amb la mirada posada en la sostenibilitat i l'enriquiment mutu. L'any 2002, el Consell Europeu, reunit a Barcelona, sota presidència espanyola i per tant sota presidència de José María Aznar, encunyava l'expressió llengua materna +2 per tal de referir-se a la necessitat que els europeus aprenguen dues llengües més en la línia que Europa és multilingüe i per tant els seus habitants ho haurien de ser també plurilingües. L'any 2008, i per encàrrec de la Comissió Europea, un grup d'intel·lectuals coordinats per l'escriptor Amin Maalouf i constituïts com a grup d'intel·lectuals a favor del diàleg intercultural va redactar un informe sobre els avantatges de fomentar el multilingüisme arreu d'Europa, partint precisament de la diversitat lingüística que caracteritza el nostre continent. Els autors del document advocaven per superar el concepte de multilingüisme lligat exclusivament a les llengües majoritàries i començar a treballar des de la mateixa escola per un model integrador en què les llengües amb menys parlants o sense estructures d'estat, com la nostra, comptaren amb els mateixos drets que les grans llengües europees, perquè aquesta igualtat en drets lingüístics era i és al capdavall la manera d'equiparar tota la ciutadania europea en drets humans, entre ells els lingüístics. El nou govern valencià, la Generalitat Valenciana, a qui jo ara represento en aquesta ponència, ha fet seus els principis establits per aquest grup d'intel·lectuals a favor del diàleg intercultural, perquè creu fermament que la diversitat lingüística, contràriament a ser un motiu de conflicte, constitueix una ocasió única de reforçament de la nostra identitat europea, tan diversa i tanmateix capaç d'aconseguir la convivència harmoniosa entre tots. La idea central de la nova política lingüística valenciana és la defensa del multilingüisme i les oportunitats que comporta la diversitat lingüística, àmpliament abordades i analitzades per la Comissió Europea i el Consell d'Europa. En aquesta línia entenem el multilingüisme no com una línia d'actuació aïllada, sinó com a integrant d'una política lingüística transversal amb presència en tota l'acció de govern i amb reflex en tots els àmbits d'acció social, perquè l'aspiració és que la societat valenciana siga capaç d'expressar-se en diverses llengües. En aquest sentit, la defensa dels drets lingüístics dels ciutadans passa tant per garantir que els ciutadans es puguen expressar en les dues llengües oficials com per assegurar-los una formació lingüística que els permeta viure i moure's almenys per la resta d'Europa en plenitud. Som la primera comunitat autònoma que incorpora a les seues estructures de govern la paraula multilingüisme i no defugim el fet que posar al mateix nivell allò que fins ara enteníem per política lingüística amb allò que entenem per multilingüisme pot suposar una amenaça o una debilitat. Per al nou govern, a totes suposa una fortalesa i una gran oportunitat. Partim de la base i de la voluntat que tots els ciutadans haurien de ser competents en les dues llengües oficials, en valencià i en castellà, i en dues llengües més, la de comunicació internacional, actualment l'anglès, i una llengua personal adoptiva, que els ciutadans hauran de triar en base a les seues preferències personals i professionals. Posem en contacte així diferents comunitats lingüístiques enfocant des de l'inici amb la denominació anomenada autocentrada, que vol dir que hi ha una llengua minoritzada a la qual se l'ha de reforçar en aquests moments amb mesures extraordinàries. I amb tot això, el model que assumeix la Generalitat Valenciana s'anomena Model de Multilingüisme Autocentrat 2+2.
L'Estratègia Europea 2020 ens permet avançar en aquest camí i el model 2+2 és el que ens ofereix més garanties d'èxit. El coneixement de les dues llengües oficials en igualtat de condicions, més l'aprenentatge de dues llengües més, és la materialització d'aquest model. En aquest punt convé, però, parar esment a un aspecte gens menyspreable. A pesar d'haver subscrit i ratificat la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, que és un tractat internacional signat pel govern de l'Estat, Espanya encara està lluny de ser considerat un estat plurilingüe. El darrer informe, el quart del Consell d'Europa sobre el grau de compliment de la Carta per part de l'Estat espanyol, ve a dir precisament això. La inacció governamental en educació, justícia i sanitat delaten l'incompliment d'uns compromisos que haurien de ser indefugibles per a un estat que s'autodefineix com a plurinacional i plurilingüe. El desconeixement i l'absència de foment de les altres llengües oficials espanyoles, més enllà dels territoris respectius, és flagrant i delata una mentalitat centralista en què tot pivota al voltant d'una llengua mentre relega la resta a un paper subsidiari. En el cas valencià, el Consell d'Europa denuncia l'escarni a què ha estat sotmesa la ciutadania pel que fa al tancament de la radiotelevisió pública valenciana, a la no recepció d'emissions en català d'altres comunitats autònomes. Així mateix posa èmfasi en l'àmbit educatiu en els governs de Galícia, Illes Balears i País Valencià en la línia d'implementació de models trilingües, denunciant que això no es faça en detriment de la llengua que cal protegir. Per sort, a les Illes i al País Valencià, els contraplanificadors ja no són el govern. Per tant, l'actual govern valencià pren nota. Ara sí, com es defineix aquesta nova política lingüística concreta en accions i iniciatives? Primerament, ja us avance que ho farem de manera gradual i progressiva. Sí, no passarem de 0 a 100 ràpidament, ni resoldrem en pocs mesos tot allò que no s'ha fet en 20 anys, perquè l'administració que hem heretat és una autèntica vergonya per la inanició a què l'han sotmesa. I aquest govern té voluntat de romandre. I em dirigisc a l'auditori. Les nostres primeres iniciatives o accions podran ser les vostres segones i les vostres terceres podran ser les nostres primeres. En tot cas, en un fòrum com aquest, ací al COI, n'estic convençut que totes les iniciatives i accions, almenys, hi estan, perquè les compartim i possiblement l'ordre siga allò que ens separe de moment, però us dic, això per a aquest director general és secundari perquè l'important és el compromís que estiguen en l'agenda. La nova política lingüística d'aquest govern, que ha assumit també la gestió del multilingüisme, ha de posar en valor aquest plurilingüisme i ho farà potenciant les llengües personals adoptives. Les escoles oficials d'idiomes depenen d'aquesta direcció general i si durant els últims anys qui sabia llengües estrangeres era qui se les pagava, la nostra voluntat actual és fer extensiva una oferta pública que vagi més enllà de l'aprenentatge i permeta crear espais on mantenir-se en contacte permanent amb les llengües. Aquests espais passen també pels mitjans de comunicació. Amb això us vull anunciar avui que les escoles oficials d'idiomes arrencaran el curs 2016-2017 amb una major oferta de llengües. Tanmateix, els valencians no ens podem oferir a la resta de llengües sense haver resolt prèviament la falta de comunicació entre les dues zones lingüístiques del País Valencià, una anomalia altament rendible per als governs populars, que l'han fet a servir com a estratègia contraplanificadora i com a causa d'enfrontament entre valencians castellanoparlants i valencianoparlants. A pesar de les estructures d'autogovern mitjançant les quals s'ha pogut bastir un sistema educatiu que preveu l'ensenyament en i del valencià, no hem sigut capaços d'eliminar l'anomalia que constituís l'exempció a què es pot acollir l'alumnat de les zones castellanoparlants, a què els poders públics fins ara no han volgut mostrar aquest aparent avantatge com el que realment és. D'una banda, un greuge comparatiu respecte dels seus iguals de les zones valencianoparlants que sempre comptaran amb el mèrit de saber una llengua
més que ells, i de l'altra, l'atribució del dret dels xiquets d'aprendre i conèixer una llengua als pares. Haurem d'iniciar i afavorir el debat en positiu sobre allò de es delimitaran per llei els territoris en els quals predomina l'ús d'una llengua o de l'altra, així com els que puguen ser exceptuats de l'ensenyament i de l'ús de la llengua pròpia. Article 6 de l'Estatut d'Autonomia. Aquest és un dels desequilibris que en política lingüística pública ha de mirar de corregir, sobretot si tenim en compte que en un context multilingüe el fet de posseir dues llengües de partida facilita i afavoreix l'aprenentatge d'una tercera llengua de comunicació internacional i d'una quarta d'adopció personal. Les comarques castellanoparlants han de començar a fer seu el valencià, perquè aquesta és també la seva llengua. De la mateixa manera que les infraestructures posen en comunicació els pobles i les ciutats fins a construir un element de vertebració, la llengua ha d'esdevenir també un factor de vertebració d'abast territorial. El valencià no es pot quedar a les portes de Bunyol, Sogorb, Villena o Requena com si es tractara d'una circunvalació. Ha de ser una via de comunicació entre comarques veïnes i també entre pobles allunyats geogràficament, però units pel lligam comú, que és la pertinença a la mateixa terra. La incorporació de les comarques castellanoparlants a l'acció de la nova política lingüística naix de l'aplicació d'un principi que hauria d'estar a la base de qualsevol política pública, la responsabilitat. Una política lingüística responsable ha de fer possible la convivència lingüística i això passa per promoure els beneficis de la diversitat, del fet de formar part d'una societat plural i respectuosa que té el reconeixement dels drets dels altres i en la inclusió de tots en un projecte comú els seus valors fonamentals. Tots plegats, en aquest cas, tots els valencians, visquem on visquem i parlem el que parlem, hem de fer un exercici de responsabilitat i tots han de començar a veure com a legítima la reclamació de la llengua minoritzada a l'accés als espais públics i a les funcions de prestigi. Fer seu aquesta reivindicació, assumir-la com a pròpia, contribuiria enormement a la convivència lingüística, al benestar de les persones i a l'autoestima col·lectiva. Hem de començar a considerar la política lingüística com una de les moltes polítiques socials pensades i implementades per a cobrir les necessitats de les persones, perquè entre aquestes mancances també hi ha les que afecten les llengües i mentre no es resolguen continuarà existint un problema de convivència i benestar social. Cal abordar aquesta qüestió des d'una òptica transversal, capaç de generar consensos entre la població per a crear un espai de convivència en què la diversitat de les llengües es reconega com una oportunitat dins del territori propi i fora, com una riquesa que afavoreix la interculturalitat i el respecte mutu. Per això la dimensió transversal de la política lingüística incorporada a l'acció de la política pública és fonamental per a l'èxit de les seues actuacions. La corresponsabilitat de tots els òrgans de govern, la coordinació, col·laboració i complicitat són imprescindibles en aquest nou enfocament. I més enllà dels poders públics, el diàleg amb els agents externs i la seva implicació en aquesta nova manera de fer política són irrenunciables i necessaris. Si volem reconstruir la societat valenciana, hem de fomentar la participació de totes aquelles organitzacions amb voluntat de crear un espai comú, compromeses i proactives que facin de pont entre les institucions i la societat. El 26 de setembre de 2015, Dia Europeu de les Llengües, la Direcció General de Política Lingüística i Gestió de Multilingüisme es va presentar en societat i va anunciar com a socis preferents en aquest viatge a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, al Consell Valencià de Cultura i a les universitats públiques valencianes. Tots tres bandejats i recriminats per l'anterior govern. Em plau que m'acompanyi al costat Verònica Cantó, secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, amb qui ja he teixit accions i estratègies comunes entre govern i acadèmia. Em plau també veure com assistim amb total normalitat al procés de renovació per allò que hem conegut de cooptació per insaculació, on el govern ara observa
i pren nota, a diferència dels períodes d'assetjament polític i de fins i tot de desplegar les hosts davant de Sant Miquel dels Reis. Un dels objectius del govern és la promoció social del valencià lligat al foment del multilingüisme com a reflex de la diversitat lingüística que ens caracteritza. L'ús del valencià ha de ser una bona pràctica, no solament institucional, sinó també empresarial. El sector privat ha de començar a assumir que una bona gestió dels usos lingüístics és una bona inversió empresarial. Sabem que la qüestió lingüística pot ampliar el capital social i que aquest és un factor de creixement. Una atenció al públic satisfactòria genera benestar i, consegüentment, augmenta la demanda del servei o del producte. Reitere l'aposta per desenvolupar un segell de qualitat lingüística que permeta bonificar tributàriament i fiscalment les empreses que aposten pel multilingüisme autocentrat. La col·laboració entre les institucions i el sector privat ens permetrà avançar cap a la societat plural, cohesionada, inclusiva i moderna que hauríem d'aspirar a construir tots junts. Hem abandonat el folclorisme ranci que fins ara ens ancorava al segle XIX i que ens impedia avançar. Hem inaugurat una nova època que ens du al cor d'Europa, amb presència en les institucions europees, i volem fer-ho aportant la nostra experiència, posant en valor la nostra identitat i el nostre potencial com a poble mediterrani. El 23 de novembre de 2015 es va complir el 32è aniversari de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià. Simultàniament, totes les unitats administratives del Consell de la Generalitat rebien la instrucció d'utilitzar el valencià com a llengua preferent en totes les seues activitats. Una setmana abans s'havia reunit la Comissió Interdepartamental per a l'aplicació de l'ús del valencià per a començar a implementar accions. No es reunia des del 2003, des de l'any en què José María Aznar diu allò que de la declaració d'Ares ni pensar-ho. Al novembre de 2016, d'enguany, puc anunciar que passarem del ni pensar-ho al decret que regularà el valencià en els usos administratius i institucionals de l'administració pública valenciana. Serà la primera norma que comenci a omplir els buits de la part dels usos de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià. Caldrà omplir també els buits pel que fa a tot allò que té a veure amb el sistema universitari. El valencià no pot estar present només a les escoles. Convindrà desplegar normativa que regule la presència de les llengües en les universitats i això passarà per l'exigència de coneixements. Ens hem trobat fa uns dies, a la Universitat de València, un grup de professors que aposten pel monolingüisme en favor del castellà, ben lluny del que vol aquest govern. Professorat universitari ben capacitat per impartir docència en valencià, en castellà i en anglès. Per anar acabant, voldria compartir amb vosaltres que les principals accions de suport durant l'any 2016 aniran concentrades bàsicament a reforçar els mitjans de comunicació, els ajuntaments, tots els ajuntaments, siguen del territori lingüístic que siguen, per construir un espai on l'administració local, diputacions i Generalitat Valenciana treballen de manera coordinada i permanent. Les associacions cíviques, sindicats, empreses, comerços, universitats, col·lectius de música en valencià, col·lectius que fomenten la nostra llengua i cultura, esdevindran socis preferents almenys al llarg de 2016. La Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme no aspira a ser un òrgan unipersonal, naix amb una clara voluntat de treball en equip, amb una aspiració de concentrar a un grup de persones caracteritzades per les seues inquietuds vers la nostra llengua. Vull aprofitar aquest espai per agrair públicament la confiança que m'han fet incorporant-se al vaixell de les llengües que va salpar de les drassanes de València. A Vicent Moreno, cap del Servei d'Estudis i Planificació, perquè és el bon seny i bon fer i la memòria històrica de la Direcció General. A Imma Àngel, cap del Servei d'Acreditació i Assessorament, va néixer a la Junta Qualificadora i ara li ha tocat parir-ne una de nova. A Sònia Pérez, cap del Servei d'Idiomes i Programes Europeus, que és el nexe d'unió entre la nostra llengua i l'aposta per la diversitat.
a Ferran Vargas, cap del Servei d'Ús i Drets Lingüístics, perquè posarà en valor el llenguatge de la traducció jurídica i normativa que tant trobem a faltar. A Vicent Tortosa, cap del Servei de Promoció, perquè un dia el van convidar a marxar i avui ha tornat per pintar somriures a les cares. I finalment a Nathalie Torres, la subdirectora general de la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme. Li agraïsc el repte i la responsabilitat que suposa acompanyar-me al costat de la cabina de comandament del vaixell i ser el nucli d'il·lusió i motivació que uneix tots els anteriors serveis. Encetem una nova concepció de la política lingüística, com a política pública de marcat caràcter social, fonamentada en una praxi èticament responsable i amb una clara vocació transversal. Aquest paradigma on conflueixen res pública, responsabilitat, transversalitat i benestar social és el que considerem amb més possibilitats perquè la política lingüística assolisca l'estatus que li pertoca com a política estructural. Una política lingüística capaç de bandejar les conjuntures seculars que han obstaculitzat la convivència lingüística enriquidora, sana i pacífica, tan necessària al nostre territori. Alcoi, moltes gràcies, com sempre, per la teua acollida còmplice. Supose que ara manteneu allò del caràcter, allò del 150% i allò de les 26 hores, perquè novetats n'hi ha un fum. Volia començar agraint-te la teua presència aquí com a coorganitzador d'aquestes jornades i a continuació volia dir una cosa que enllaça la ponència anterior de Miquel Àngel Pradilla i la teua. Ell s'ha referit al concepte de llengua pròpia, que és un concepte que en l'Estatut de Catalunya ha estat, diguem, ben aprofitat i jurídicament li han tret tot el suc que fa col·locar la nostra llengua una mica, com a mínim, per damunt del castellà. I que, bé, crec que hauríem de tenir-ho en compte en aquesta política que ara m'he anotat el concepte, multilingüisme autocentrat. Per a justificar aquest autocentrament estaria molt bé. I abandonar la idea amb què es va incloure realment en l'Estatut del 2006, en la versió de l'Estatut, que és quan es va... De fet, el 2006, que segons un diputat del PP en aquell moment, en un acte a la Universitat d'Alacant, em va dir quin fonament tenia allò de llengua pròpia, que no és el que ha de tenir. Per a aquest diputat, que es diu Marwenda de Monove, llengua pròpia volia dir pròpia, nostra i de ningú altre. És a dir, en sentit secessionista, però no és aquest el sentit que hem d'interpretar, sinó el sentit jurídic de propietat dels valencians per damunt de l'altra llengua. Gràcies, això era. Una altra pregunta. El director general preferís contestar en un bloc de 3-4? Bon dia. Mira, perquè fa al multilingüisme, a l'escola, sobretot, de primària i secundària, voldria fer algunes reflexions. La primera, mentre els mestres d'anglès de primària i secundària tinguen 25 i 30 alumnes, els alumnes que vulguin parlar anglès hauran de continuar pagant-se-ho. Oferir més llengües a les escoles d'idiomes pot ser, és fantàstic, però pot ser una pèrdua de temps en aquest sentit. Segona, crec que l'administració hauria de prendre les regnes de la metodologia del valencià a secundària, sobretot, i a primària, formar més als docents en el tractament integral de llengües i continguts, perquè també podem estar perdent el temps. I tercera, sense una radiotelevisió pública valenciana estem perdent un gran input per aprendre la nostra llengua. Això era. Hola, bon dia.
La pregunta que el vull fer, m'imagino que serà que sí, és una cosa evident, però per la importància que li dono jo a aquesta espècie de protecció a la llengua minoritària nostra, que és, a banda de les qüestions relacionades amb l'educació al multilingüisme, se suposa que el que apostareu per la reobertura de la televisió en valencià, etc. Us heu plantejat la necessitat de crear un corpus legislatiu que protegisca aquesta llengua en molts àmbits, que puc comentar-vos que fins i tot entropeçarien en la legislació de Madrid, en la de l'Estat. Estic parlant de l'administració municipal, de la funció pública, d'aixòs àmbits que farien normal una llengua com pugui ser el cinema doblat en valencià, l'etiquetatge, la presència en centres comercials, el comerç, en tot aquest món que fa que una llengua siga normal. La presència del valencià en les oposicions dels cossos de l'Estat, en l'administració de justícia, que són àmbits que farien que això fora normal, no? Bé, doncs, pel que fa al concepte de llengua pròpia, el tenim damunt de la taula. M'hauria agradat escoltar la intervenció de Miquel Àngel. En aquests moments nosaltres estem centrats més en allò del que us he presentat així de multilingüisme autocentrat. El concepte de llengua pròpia i que s'incorpora a l'Estatut d'Autonomia en l'última modificació a les Corts i que ara està pendent també, hi ha una comissió creada per fer la segona modificació d'aquelles parts que consideren els partits polítics a les Corts previsibles de modificació, la intenció és que avancem. El concepte de llengua pròpia a Catalunya és perfectament entendible des del meu punt de vista filològic perquè ho és pròpia a totes les comarques de Catalunya. Al País Valencià podríem discutir si realment això 100% és propi a tot el territori valencià. En tot cas, el concepte de llengua pròpia de cara a estendre'n l'ús, almenys per a la Direcció General, li és més fàcil treballar de cara a utilitzar el concepte de multilingüisme autocentrat que no de llengua pròpia. No sé si t'he respost, però la intenció és que de moment el camí que hem començat a implementar és l'altre, sense evidentment deixar de perdre que tenim el concepte de llengua pròpia i que tal com vagin succeint-se els esdeveniments, doncs mirarem o no d'incorporar, reconduir o replantejar-nos. Pel que fa a la formació del professorat, està tot per fer. Hi ha hagut 20 anys d'inacció en formació del professorat. No únicament en infantil, en primària. No tenim el professorat format en competències didàctiques, no a les escoles oficials d'idiomes. Jo us he parlat així d'escoles oficials d'idiomes perquè és un element nou per a aquesta direcció general, però ahir vau tindre així el director general de política educativa i la seva direcció general i la nostra estem treballant amb el nou decret de plurilingüisme que s'haurà de posar en marxa, com ha anunciat aquest govern, al llarg de la legislatura. I serà un decret de plurilingüisme pensat i construït a partir del que jo us he comentat d'allò del multilingüisme autocentrat. I us acompanyarem, evidentment, al professorat d'infantil i primària. Tenim alguns partits polítics que ens diuen que introduïm l'anglès a les escoles, però és que només tenim el 3% de la plantilla format en anglès. I aquest 3% de la plantilla, la meitat, han comprat el títol a una fàbrica de títols de llengües estrangeres. I això també reconduirà amb el govern, aprovarà un decret que regularà també les llengües estrangeres i que siguen l'administració pública i aquells òrgans que tenen l'acreditada competència per fer-ho, que acrediten llengües així al País Valencià.
La radiotelevisió valenciana és un element que vertebra el territori, no únicament ens vertebra en llengua, sinó que ens vertebra com a valencians. I la necessitat que es posa en marxa, jo crec que la intenció de tot el govern és fonamental. L'únic és que les qüestions jurídiques, les qüestions de la intervenció de les Corts Valencianes per crear una nova llei, doncs fan que el procés es dilate, però la intenció és que arranque, i això sí, que arranque i arranque en valencià, perquè el compromís del govern és que arranque única i exclusivament en valencià, i que si algú vol exposar-se a alguna llengua que no siga el valencià, i que això la televisió i els mitjans de comunicació ho permeten, facin ús del comandament a distància. Pel que fa a desplegar normativa, no dona temps a explicitar tota la normativa que pretenem desplegar al llarg de la legislatura. Alguna l'hem anunciada, d'altra no, però sí que m'agradaria compartir amb vosaltres la voluntat que la normativa no únicament l'anem a desplegar de cara a acció de govern, sinó que la nostra pretensió és constituir un cos normatiu on participem administració local, diputacions i Generalitat Valenciana per tal de treballar conjuntament. Hi ha molta normativa que hem de desenvolupar nosaltres com a valencians, però hi ha molta normativa que s'haurà de desenvolupar pensant molt concretament que Madrid també existeix. I amb això us vull anunciar que els dies, dilluns ho anunciarà el conseller en roda de premsa i en declaració institucional, els dies 13, 14 i 15 de maig celebrarem una festa educativa que hem batejat com a Primavera Educativa, i dins dels centenars d'accions que es posaran en marxa hi haurà el primer seminari de directors generals de política lingüística dels governs de Galícia, Astúries, País Basc, Navarra, Aragó, Catalunya, Illes Balears i País Valencià per tal de treballar accions conjuntes de tots aquests territoris per tal de fer veure que les llengües espanyoles que apareixen en l'article 3 de la Constitució no han estat implementades ni desplegades normativament. Això d'una banda, però de l'altra hi haurà un seminari en el que participarà el govern de Catalunya, el govern de les Illes Balears, el govern d'Andorra i el govern valencià, també per a coordinar accions conjuntes a tots els territoris de parla catalana que haurem d'implementar i aprofitar que tots els territoris, a banda de parlar una mateixa llengua, ara, en aquests moments, parlem un mateix idioma polític. I per això aprofitarem per tal de posar un poc ordre i un poc de treballar conjuntament i sobretot posant la mirada en que cal desplegar durant aquests 4 anys normativa que es consolide més enllà del que puga passar d'ací a 4 anys si hi ha canvi de govern. Gràcies, director general, per les explicacions. Gràcies.